8 de la vesprada i 32 minuts. Estem en directe a este Saló d'Actes de la Casa Marquès González de Quirós, Casa de la Cultura, així, al centre de la ciutat, perquè així precisament anem a debatir ara en directe. Van a debatre les falles de la ciutat de Gandia si al final, el proper mes de setembre, es faran les festes josefines o, per contra, s'aplaçaran fins a març de 2022. Estem en directe i anem a conèixer la decisió final, la votació final de totes les comissions falleres de Gandia que han vingut ací per a votar precisament aquesta data tan senyalada al calendari, si se faran les falles de 2021 o bé es traslladaran al 2022. Per aquest motiu estem ací en directe i anem ja precisament amb el secretari de la Federació de Falles de Gandia i el president també de la Federació de Falles del Mogadea, que donarà la paraula als presidents i presidentes de les diferents comissions gandianes. Anem en directe a el que és la gran votació per a saber si es faran les falles o no a este 2021 a la ciutat de Gandia. Hem aprovat la pròrroga de l'exercici i dels càrrecs, considerant aquest exercici bienal. Vam aprovar també excepcionar els límits d'edat per als infantils durant aquest exercici, però que tornaríem a considerar aquests límits d'edat quan encetem un nou exercici. Mantindríem per al següent exercici el torn de les Corts d'Honor. Vam decidir també que consideraríem puntuació doble per al tema de les recompenses, encara que l'exercici és bienal, i vam deixar pendent en aquest tema de les puntuacions i de les recompenses com acordar, que ja acordaríem l'acte en el que s'imposarien o bé en la presentació de la Fallera Major. D'acord? Després vam parlar del museu, del tinglat, on estan guardades algunes falles. Aquest és el resum d'aquesta acta. Vam tractar també un tema que haureu vist que està com a punt de l'ordre del dia en l'assemblea d'avui, que es refereix a la proposta que ha fet per a aquesta assemblea la falla Barri Crist Rei. S'ha tornat a ficar com a punt de l'ordre del dia perquè hem considerat que la motivació a aquesta proposta és distinta. En aquell cas, en el cas d'aquella assemblea, estava motivada per una petició del Gremi d'Artistes Fallers. En aquest cas hi ha una altra motivació que després explicarà el president de la falla, i per això hem decidit incorporar-la. En aquell cas es va rebutjar aquesta proposta per unanimitat. Pues, si considereu, encara que motivació distinta, considerar la mateixa decisió, pues després ho podem fer tranquil·lament. D'acord? Així que, sense més, podem passar a aprovació. No sé si hi ha algun inconvenient, alguna pregunta a l'acta, si no, sí. Perdona, si agarres el... Si parles amb el micro... Bueno, bona vesprada. Bona vesprada. En primer lloc, el tema de l'acta no l'hem vist molt en la secretaria virtual i hem estat buscant-la i no t'explica. Vale, el problema de la... Si vols, t'explica este punt. És que, com saps, el Google Sites, la secretaria virtual està en Google Sites. Google, per les polítiques, està renovant l'estil de les pàgines a un nou... El new Google Sites este, i estem transitant la web de secretaria virtual d'un lloc a l'altre i estaven penjades en l'altre. Simplement ha sigut una confusió de secretaria que estaven penjades en l'altre. Ens vam adonar, perquè ens vau dir que no estava l'acta penjada, i directament dices que no apareixien, les hem retornat a l'antiga versió de la secretaria virtual. Per això vos demanem disculpes. Vale, i en segon lloc, sí. La nostra comissió considerem que és inapropiat tractar el tema que ja es va tractar en l'anterior assemblea en julio. El tema, per molt que es comente que és un canvi de motivació o un canvi de criteri, al final no canvia el fons de l'assumpte. Entenem que els acords d'assemblea estan fets com a mínim per a un exercici. El que no podem fer és fer una assemblea en juliol, acordar unes coses, determinar les comissions, previndre en arreglo a aquestes coses i aquest acord en unanimitat que en fem les falles, i després una altra falla, pues, ho torna a proposar i tornem a votar. És que això no és seriós. Jo crec que està molt bé que la falla, en aquest cas, del Barri Crist Rei, proposi aquesta proposta, però crec que també d'ofici, de part de la Federació de Falles, hauria d'haver sigut rechaçar aquesta proposta en la inclusió del punt del dia.
El que t'havia dit, Simó, és per la distinta motivació, però no hi ha cap problema. Si voleu, podem anul·lar el punt de l'ordre del dia i sense cap problema. Vull dir, la motivació en aquell cas venia d'una part externa a la Federació de Falles, i igual que uns altres punts que en les distintes actes estan recollides perquè s'ha parlat constantment d'ells i hem tractat el tema, però podem... vull dir, al final sou vosaltres els que decidiu. Igual que podem decidir votar, podem decidir que el punt no s'incorpora o se lleva i no se tracta. Ahí no hi ha cap problema. Però hem considerat que no era... La secretaria va considerar no dir que no a una falla perquè entenia que hi havia una distinta motivació. Simplement és això. No, per això t'he dit que si considereu, eliminem el punt de l'ordre del dia. Si algú més pensa en la mateixa línia, per favor, alceu la mà i eliminem el punt de l'ordre del dia. Claro. Són dos persones, tres, quatre. Però és per això que t'he dit, si la resta, jo entenc que hi ha diferents sensibilitats, però si ara de 23 que som, 14 alceu la mà, eliminem el punt de l'ordre del dia, però fixa't que de 23 sols 4 han alçat la mà que no consideren el punt per a tractar-lo. Entonces, si no l'haver ficat, la falla podria dir, escolta, tu l'has ficat i jo tinc així 14 persones, 14 representants que consideren que sí, i simplement per això. Després, a l'hora de votar, se considera, i si una altra vegada per unanimitat no se considera aquesta decisió, està igualment. Val? Gràcies. ¿Alguna otra consideración al acta, por favor? Vale. No sé si algún... la pasemos a aprobación. ¿Algún vot, alguna consideración contra? Si no, la aprobamos per assentiment. Muchas gracias. Se aprueba el acta de la sesión anterior. Y pasemos al segundo punto del orden del día, que es el informe de presidencia, secretaría y áreas. En primer lugar, el presidente Hermo Badea. Vale, comencem per secretaria. Jo tenia tres facetes per a comentar, per favor. Vam parlar amb els secretaris i secretàries el tema dels censos fallers. Com sabeu, aquest any, quan no hi ha llibrets, i sí que vam considerar aquesta puntuació doble, necessitem el registre dels fallers i falleres que van a puntuar per a les recompenses. En secretaria virtual hi ha un formulari per a que ens enviaren els censos de les falles. Aproximadament la meitat de falles ho haureu enviat, però vos recordo, per favor, les falles que falten, que ens ho envieu a la major brevetat possible. D'acord? Gràcies. Recordar-vos també que demà, dijous, dia 20, es celebra la mostra de llibrets que tots els anys celebrem al Museu Faller. En aquest cas i aquest any, degut a les circumstàncies, la mostra de llibrets se fa en format online a través de YouTube, del canal de YouTube de la Federació de Falles. Teniu la informació en xarxes, s'ha penjat, i vos animem a que demà seguiu aquest esdeveniment en el que participen moltes falles de la Comunitat Valenciana i també representants de la Federació de Falles de Gandia i de les Falles de Gandia. Val? I finalment, volia comentar també el tema. Recordeu que en una reunió al voltant de febrer que vam fer, vam decidir que no renovàvem l'assegurança de responsabilitat civil que tenim totes les falles de Gandia perquè no anàvem a realitzar cap acte de carrer. Però ara, independentment del que després decidim de falles, sí que s'obri la possibilitat de fer un altre tipus d'activitat a partir del 31 d'agost, relacionats que puguem fer en el carrer o en els casals, però al final les falles, i que no se podrien fer, perquè com sabeu, quan demanem permís a policia local, sempre ens demanen aquesta assegurança. Per tant, teniu en compte, aneu pensant-ho, perquè en una propera reunió haurem de tractar què fem i com fem amb aquesta assegurança que tenim la federació i les 23 comissions, d'acord? Simplement perquè ho tingueu en compte, d'acord? Molt bé, i per la part de secretaria ja no hi ha cap més, president. Gràcies, Òscar.
Bueno, benvinguts a tots i a totes. En primer lloc, com podeu veure, en la primera fila de seients tenim els representants de tots els partits polítics. L'alcaldessa estava convidada i me consta que tenia interès en presidir aquesta assemblea, però supon que per les notícies sabeu que s'està celebrant Fitur a Madrid i que, bueno, en el seu nom, pues excuse la seva assistència. Està amb nosaltres José Manuel Prieto, que representa l'Ajuntament, no sols com a, bueno, no sols com a regidor de Falles, sinó com a primer tenent d'alcalde també. I, bueno, no voldria estendre'm de nou en aspectes que ja estan massa manits en sessions prèvies a aquesta assemblea. Però és de justícia recordar breument alguns apunts importants. Pensem que no ens equivoquem quan diguem que el col·lectiu faller ha estat a l'altura en tots aquests moments difícils. És impossible registrar als casals fallers actituds impròpies ni inadequades. En cap cas, els fallers i les falleres han significat en aquests mesos com a persones ni insolidàries ni incíviques. Hem reduït la nostra activitat a zero des del primer instant, amb resignació i sense abruptes. No hi ha hagut ni festes il·legals, ni concentracions no autoritzades, ni botellots, res que no s'ajustara a la normativa. Però des del principi, l'administració ha tingut en les falles una actitud profilàctica. I ho he repetit moltes vegades. És a dir, pel que poguera passar, s'han adoptat mesures que han condicionat sensiblement la vida de la festa fallera. S'ha anticipat una situació que, francament, en cap cas s'havia propiciat anteriorment. De fet, a dies d'ara, l'actitud de l'administració és extremadament exigent amb el col·lectiu que sols ha mostrat en tots aquests mesos responsabilitat. A Gandia, concretament, fins i tot, posant el Museu Faller al servei del poble com a seu de la vacunació. Trobem prohibicions per als fallers i falleres que no es donen en altres aspectes de la vida. I com deia l'altre dia una presidenta, són autènticament incongruents. Les falles són un poliedre en moltes cares. Una de les principals és la festa. Menjar, beure i estimar. Aquests tres aspectes de les festes que tenen a veure amb la socialització i amb el comboi. Així, els pobles de la Mediterrània encara ho desenvolupem més. Els valencians i valencianes hem fet de la taula i la gastronomia un lloc per establir les nostres relacions socials, els nostres afectes, els nostres amors i de quant en quant també els nostres desamors. Nosaltres sabem d'eixida que aquesta vessant de la festa, la més lúdica, nocturna i desinhibida, possiblement tarde en recuperar-se a nivells de l'any 2019. En som conscients. Perquè tant fallers com a falleres formem part d'una societat afectada i tocada per la pandèmia. És a dir, d'eixida, estem disposats i disposades a desenvolupar aquesta activitat d'una manera diferent fins que es recobre la normalitat perduda. Però la falla, com a fenomen, és tan gran que té altres aspectes que hem de treballar per protegir i als que ens agradaria no renunciar. La part cultural és una d'elles. Ja vos dic que enguany, en un grup de falles, vam intentar fer, justament abans de Nadal, de preparar una mini mostra de teatre, de microteatre, que tampoc vam poder fer. Aquesta part cultural és una d'elles i l'altra és la part tradicional, la que a banda porta associada a la major part d'indústria fallera. La part tradicional de les falles és la que alberga els artesans i artesanes i, en general, a la gran part de professionals que han fet de la falla un mode de subsistència. La part tradicional és la que l'expedient de la UNESCO ens obliga a protegir, la que té a veure amb la transmissió de la cultura, de la llengua, dels oficis i de les tradicions. Aquesta, la part tradicional, és la que està ara en seriós perill. Perquè anem a ser sincers, quan puguem recobrar la normalitat, la part festiva de les falles es recuperarà ràpidament. Qui no està desitjós de tornar al casar per relacionar-se? Per a menjar, per a beure i per a estimar. Doncs tots, però la part tradicional pot ser no siga tan fàcil de revitalitzar. Avui hem de triar moltes coses, però principalment entre dues opcions. Cap és la que haguem desitjat. Tots voldríem haver celebrat les falles en març i no en altra època. Però les circumstàncies han superat els pitjors pronòstics. No podíem, ni nosaltres ni ningú,
albirar una situació com aquesta. Com sabeu, la Federació de Falles ha format part de la Mesa de Seguiment de les Falles 21, una iniciativa de la Junta Central Fallera, de la Interagrupació de Falles de València i de les juntes locals de la comunitat, a la que, des d'ací, ja que sé que estan veient-nos, donar-los les gràcies de que Gandia poguera sumar-se al moviment tan potent que suposa la Junta Central Fallera i la Interagrupació de Falles en les figures de Guillermo Serrano i Miguel Prim, de Ferran Martínez, de totes les persones que han estat al capdavant d'aquest moviment. En aquest fòrum i davant de diferents administracions sempre es va defensar la celebració al segon semestre de 2021. Al segon semestre. Personalment, i jo no ho he amagat mai, sempre he pensat que la data idònia per a Gandia era la darrera setmana de juny. Quan els xiquets i xiquetes han acabat l'escola, quan el bon horatge és favorable per als actes de carrer i, sobretot, quan l'escassa incidència del turisme enfront als mesos centrals de l'estiu ens permetia unes falles més familiars. Una vegada descartada aquesta opció, he de valorar negativament el fet que les autoritats autonòmiques, que la conselleria impedisca que les falles i les festes se produïsquen durant aquests mesos. Per què? Perquè estem assistint a una tornada a la normalitat progressiva i escalonada, però sempre amb el fre de mà posat per als fallers i falleres. El fet de poder haver autoritzat l'estiu a temps no implicava necessàriament fer-ho, perquè sabem que les falles seran quan els fallers vulguin que siguin. Indicava poder fer-ho, que és diferent. És a dir, tindre més opcions, més possibilitats. Tant de bo haguérem pogut dir allò de que florisquen sent flors. És a dir, que tinguérem un ampli ventall d'idees i posicionaments que foren més lliures per a triar la millor de les opcions, perquè sent flors, per a combatre el pensament únic i el monopoli de la raó, són millor que una. És a dir, si teníem més opcions al principi que ara soles en un quatrimestre, era millor per a nosaltres tindre aquest ventall de possibilitats. Aquest ventall s'ha reduït a dues opcions que tenim damunt de la taula avui. Cap és perfecta. Presenten avantatges i inconvenients. No n'hi ha una opció bona i una roïna. Seria una forma simplista d'argumentar-ho. I de la mateixa manera vos dic que els defensors d'una posició no són els bons i els altres són els roïns. Per tant, tan respectable és una proposta com l'altra. I ja torno a dir que amb dues són imperfectes. La democràcia consisteix en escoltar les propostes dels adversaris, de discrepar i de discutir, de consultar a les bases i de triar entre tots quina és la millor opció. La democràcia també consisteix en assumir les repercussions de les decisions preses per la majoria. La democràcia no pot admetre dreceres. Dreceres és una paraula que he tingut que buscar perquè... atajos. Perquè hem d'assumir les conseqüències en la seva plenitud, ens agraden o no, les compartim o no. No pot ser, sí, jo accepto una resolució i després afegir un, però jo faré allò que vulga. Eixe camí no ens ha de portar a res bo. Avui podeu votar en tota llibertat, expressar-vos en tota llibertat, que d'això es tracta, i amb la tranquil·litat del màxim respecte per a tots els posicionaments, almenys des d'esta taula i des de la Federació de Falles. Hem de ser valents, heu de ser valents, i segons les vostres creences, votar allò que cregueu que és millor. Però pensant en el bé comú, allò que interessa a la majoria, i no sols els interessos particulars, que encara que són legítims, ens allunyen del concepte de col·lectivitat. El millor per a tots, això necessitem. Per tant, vos convido a tots i a totes a acceptar amb esportivitat el resultat de totes les votacions d'avui. Gairebé la totalitat dels que esteu en aquesta assemblea sou coneguts. Alguns sou amics i fins i tot alguns família. Jo vos demano que les falles no siguin mai a Gandia una font de creació d'enemics. Jo no considero ningú enemic ni en les falles ni per les falles. He tingut i tindré adversaris, però en cap cas tinc enemics. I si jo sóc enemic d'algú, pues sincerament vos dic que pitjor per ell, perquè no és enemic meu. El poeta escocès Charles Mackay escrivia: "No tens adversaris? Una pena, amic meu, si no els tens, poc i menut és el treball que has fet." És a dir,
si hem de discrepar, si hem de ser transitoriament adversaris, o hem de ser per haver estat treballant i esforçar-nos per aconseguir les millors falles possibles des de diferents posicions. No podem perdre la concòrdia. Les falles han d'aspirar, com a Gandia, a ser cada vegada més culta i refinada i ser més considerats en tothom. Ara vos vaig a ser sincer. Fa més d'un any que estem sense somriure. I no saps per la pandèmia, que és evident. Portem més de 365 dies d'amargor, mirant-nos els uns als altres, escoltant el que diu un, per a contar-ho i que es conten més. Aquest diu, he sentit que un altre diu, m'han dit que diuen... I la veritat és que ens hem malbaratat el nostre temps, la nostra energia, la nostra il·lusió, sols en fixar-nos en els altres, en veure i compartir captures de mòbil i publicacions de Facebook. I totes ruïnes, ninguna casa bona, soles coses per a desestabilitzar. Pareix mentida que estem en aquest bucle infinit que sols porta a les males relacions o a obrir ferides innecessàries. I la veritat vos dic, no descansem ni els diumenges, eh? Sempre pendent dels telèfons a veure què ha posat què o què diuen per ahí. I jo vos dic que estic fart d'això. Estic fart dels grups de WhatsApp, dels comentaris de taverna i dels rumors i de les fake news. He sentit, m'han contat, m'han dit que algú ha vist què passava, què dia, què mirava. Però també vos vull donar un missatge. També vos dic que encara som a temps de redreçar la situació, siga el que siga el sentit del vot que anem a fer avui. Podem tornar a somriure, a treballar i a gaudir de les falles en compte de patir-les com hem fet fins ara. És el moment de renàixer a la il·lusió perduda, de remuntar-nos i de fer-ho com amics, no com enemics. Gandia ens necessita més que mai. Ara, precisament ara, quan la societat travessa uns dels pitjors moments anímics de la seva història recent, ara que l'apatia, la monotonia i el desencant s'han apoderat de la gent. Les falles hem d'estar ací per a compartir la nostra música i el nostre soroll. Hem d'estar al carrer, quan considereu avui, per a pintar de colors tots els barres, carrers i cantonades. Hem de portar la llum a la foscor que s'envolta. Mireu una cosa, no tots els gandians i gandianes són fallers, però les falles sí que són de tota Gandia. Aleshores hem d'assumir el nostre paper catàrquic i estimulant en el nostre poble. Vos convido a fer-ho amb humor i alegria, i sobretot amb entusiasme. Deia el poeta nicaragüent Rubén Darío, no deixes apagar l'entusiasme, virtut tan valuosa com necessària. Treballa, aspira, tendeix sempre a l'altura. Eixa és l'altra, eixa i no una altra és la solució. A l'hora d'emetre el vostre vot, estic segur que l'heu col·legiat en la vostra comissió, siga quien siga l'òrgan amb el que tingueu el costum de fer-ho. Però vos demane en compte que tingueu escoltar aquestes quatre possibles variables. Primer, i la col·loque en primer lloc, per a que me senga tot el món ben alt. El respecte per Alba i per Sandra, les nostres falleres majors. I per extensió, a totes les representants de les vostres comissions del 19 i del 21, que van posar en les nostres mans el seu any i el seu regnat. Ho porta repetint incansablement des de l'inici de la pandèmia. Amb totes elles van fer un pacte que s'ha de respectar. I com anem a respectar-lo? Doncs fent les millors i més dignes celebracions dins del que es permeta la situació sanitària en cada moment. Tingueu també en compte a la resta de persones que formen la comissió, els fallers i les falleres, eixos que segons barris han satisfet les quotes d'una manera majoritària i que segur que en alguns casos ha estat un gran esforç per a ells. L'oci és de les primeres coses a les quals renunciem en moments de dificultat econòmica. Sabem que hi ha gent al nostre voltant que està passant-ho malament i que ha fet un sobreesforç per continuar en la falla. Pensem en ells també, agraïm-los la seva actitud i tenim-los en compte a l'hora de prendre decisions. Tercera cosa, el sector. El sector faller, que fa anys que vaig defendent com a sector en si mateix, únic, no secundari. Hi ha empreses i autònoms que centren la seva forma de subsistència en el món de la falla, que també donen suport com a patrocinadors a esdeveniments fallers, que generen ocupació i treball. I, per tant, els nostres pensaments han d'estar també compromesos amb els professionals fallers. Ja sabeu tots de qui parlem, perquè són molts.
I en quart lloc, cal recordar que les falles són una festa patrimoni immaterial de la humanitat. En l'expedient incoat a l'efecte, es feia èmfasi en el fet que els grups s'han de reconèixer com a part integrant del seu patrimoni cultural i que aquest es transmet de generació en generació, és recreat constantment per les comunitats i, finalment, ha de tenir un sentiment d'identitat i continuïtat. Això és el que posa el document de la UNESCO, que ho he tret literalment d'allí. Un sentiment d'identitat i de continuïtat. Tot això va ser considerat per a convertir les falles en patrimoni. Nosaltres no perdem de vista. A més, les falles de Gandia són BIC, bé d'interès cultural, i caminen lentament per a ser declarades festes d'interès turístic nacional. Quan acabi aquesta assemblea, sigui qui sigui el resultat, hem de donar-nos les mans. Bueno, o xocar-vos els colzes, o exactament, o fer aixina, o el xest que vulgueu fer. Però la crispació ha de deixar pas a la imaginació. No paga la pena invertir en destruir perquè no ens porta enlloc. Hem de construir amb energies renovades unes noves falles. La nova vida ens ha deixat, si la nova vida ens ha deixat una cosa clara, és que no podem planificar-la a llarg termini. Pot ocórrer que a final d'agost no autoritzen les falles en setembre? Sí. Sí. Estarem en març del 22 millor que avui? No ho sabem. Tots són incògnites. Hem d'aprendre de tot el que ha ocorregut per tal de viure al dia, però a la major de les possibilitats. Amb afany creatiu i no destructiu. Que arriba el moment de fer falles i estar previnguts. Hem de treballar. Com us recordava l'altre dia en una reunió prèvia, en paraules de Picasso, la inspiració ens ha de pillar treballant. No perdam el temps ni l'energia en coses improductives, en discussions estèrils. Per tant, la Federació de Falles es compromet a continuar treballant fins a les falles i per a les que vindran després. Ja sabeu que hem passat un any intentant fer moltes coses i que ha estat impossible, i això ens ha desgastat a mi personalment molt. Però la situació passa pel treball, l'estudi i els plans de seguretat i de contingència, també per l'assumpció de noves realitats i responsabilitats compartides. Treball, estudi, investigació i professionalitat per als governants, legisladors i les autoritats municipals, a les que tenim ací. Enteniment, judici, prudència i seny per a les persones que hem fet de la festa la nostra passió. Amb aquestes dues variables, hem de formular-nos una equació el resultat de la qual pot estar positiu. Més enllà dels aspectes fungibles de la festa, esta festa nostra té com a única finalitat una cosa, la recerca de la felicitat, ser més feliços. Les falles són l'antídot perfecte per a sobreposar-nos de la melancolia, una cura per a superar la monotonia diària. La malaltia del nostre veïnat, els difunts de les nostres famílies, o són de tots i de totes, no hi ha distinció. Plorem la mort dels fallers i falleres i dels que no són. La seva memòria ens ha de fer també realistes en la situació en la que estem vivint, empàtics amb els més dèbils i els més afectats. Per això, especialment aquestes persones i aquelles que no comparteixen la nostra veneració per la festa del foc, han de tenir clar que en cap cas la pretensió del col·lectiu faller és posar en perill a ningú. No se'ns ocorreria fer activitats que llastraren a la comunitat o que la dugueren a una situació de risc, en cap cas. I si així fos, com podríem mirar a la cara al personal sanitari que dia rere dia, extenuat i esvaït, continua treballant fins a exhaurir la seva última gota d'energia? Quin paper ens guardaria la història si realitzaren qualsevol mena d'acció sense tindre l'absoluta seguretat d'estar fent les coses com cal, sense exposar els participants als actes fallers ni tampoc a la resta de la ciutadania? Com es jutjaria l'hemeroteca si feren de fil transmissor d'aquesta pandèmia cruenta per no complir tots els protocols? La història seria, i amb tota raó, inclement amb nosaltres. Però ja vos avance que això no va ocórrer. Siguen les falles en setembre o siguen les falles en el 2022. El passat divendres de matí em vaig reunir amb el regidor de falles, així sentat, i amb el regidor d'Hisenda i de l'Ajuntament, i vam treballar en la possibilitat de suplementar les ajudes econòmiques per a les falles en 2022. Sabeu que estem passant tots una situació molt difícil, també la Federació, el Museu Faller també, però
La Junta sempre ha tingut a gala posar la primera, primer a les falles i després als demés. I van treballar en la possibilitat de suplementar aquesta ajuda econòmica per al 22 i considerem que tenim a l'administració local de la nostra part i això també és important. Aprofite, ara que esteu tots així, per a alenar-vos a treballar colze a colze en les falles i aconseguir, siga quan siga, les millors falles possibles. De fet, avui mateix teníem programada este matí una reunió al respecte que hem ajornat fins a la setmana que ve quan tinguem clar el vostre posicionament final. Per finalitzar, desitge que aquesta assemblea siga l'assemblea de la concòrdia, la de superació dels mals moments, que torni a brollar de nou la festa i que la música, el color i l'aroma de les falles envaïsca tots els carrers i travessies de la nostra ciutat. Si ho aconseguim entre tots, no ho dubteu, serem més feliços, serem més gandians. I per a finalitzar, recordeu dues coses. Primera, l'èxit en la vida no es mesura pel que aconsegueixes, sinó pels obstacles que superes. I això és un gran obstacle. I segona, no busquem el moment perfecte. Només busquem el moment i fem-lo perfecte. Gràcies. Bé, doncs, després d'aquest punt passem al següent punt de l'ordre del dia, que és el de celebració de les falles 2020 i la presa de decisions al respecte. Se vos va enviar un document, un text i un gràfic que recollia totes les opcions, totes les variables, tot el que se va parlar en la reunió que vam fer el dimecres 19 de maig al Museu Faller, en la Junta dels Presidents i Presidentes. D'acord? Ho vam resumir tot en totes aquestes opcions i com vam dir, pues, avui, després d'haver-ho tractat en les vostres comissions, com ha dit el president, siga quin siga l'ordre de govern, l'òrgan de govern que tingueu, era ara el moment de votar. No sé si el president vol fer alguna introducció, si no, directament jo crec que el que val la pena és passar, perquè totes les variables depenen de la primera, que és el resultat d'aquesta primera votació, si celebrem les falles a setembre o celebrem les falles a març de 2022. D'acord? Podem fer-ho amb alçada, com sempre les fem, o per no anar comptant, puc passar llista i digueu setembre o març i tal vegada siga molt més fàcil. D'acord? I així no vaig comptant. I, bueno, si algú té alguna cosa que dir abans de passar a la votació, si no directament, vaig anomenar-nos per ordre i simplement, per favor, digueu setembre o març i jo ho apunte i després comptem, d'acord? Gràcies. Plaça Prado? Setembre. Plaça Exèrcit Espanyol Jardinet? Març. Benipescar? Setembre. Sagrada Família Corea? Setembre. Falla Serpis? Màrtirs, Passeig Lluís Velda, Sant Nicolau Mosquit, ara sí que m'havia quedat de, ara m'havia quedat jo de pasta moniato, Simo. Ara m'havia quedat jo de pasta moniato. Val, per favor. Gràcies, Timo, per amenitzar el moment. Doncs canvi el vot de Falla Passeig Lluís Velda, setembre. Sant Nicolau Mosquit havia votat setembre. Carrer Major i Passeig. Marquès de Campo Perú. Plaça Mercat. Setembre. Benirredrà. Setembre. Falla Vilanova. Setembre. Escola Pia. Sant Josep Raval. Avinguda República Argentina, Beniopa, Parc Alqueria Nova, Falla Grau, Barri Cris Rei, Roís de Corella, Plaça Elíptica, Alqueria i Museu Faller. Molt bé, pues. Molt bé, doncs s'aprova
per 17 vots realitzar les falles a setembre a la ciutat de Gandia. D'acord? Bé, doncs, presa aquesta decisió que celebrarem les falles al mes de setembre, teníem unes altres variables a decidir. La primera d'elles era aquestes dues opcions. Si comencem ja, la primera opció era si comencem ja en juny el nou exercici i elegim ja noves falleres majors, noves reines en les comissions, en la qual cosa se superposen les actuals falleres majors i les falleres majors de l'exercici següent 2022. En setembre celebraríem aquestes falles a mode de parèntesi amb les falleres majors, Alba i Sandra, i en setembre reprendríem una altra vegada ja la presentació, tot el que farem, d'acord? I l'altra era que esperaríem el 6 de setembre, després de celebrar les falles en aquesta primera setmana, per a començar el nou exercici i fer els nomenaments, fer les demanades i elegir la fallera major, d'acord? Doncs també hem de decidir en aquest cas, jo que podem fer-ho de la mateixa manera, si podem dir l'opció, si comencem... Sí, perdó, alguna consideració? Sí, claro que sí. Un segon que te passen el micro, per favor, Blanca, és que si no, no se sent. Ah, vale, vale. Sí. Vale, és un dubte que tinc. Si és la votació d'esperar el 6 de setembre, el que entenc és que si les falleres majors no ixen, que totes les comissions tenim que esperar el 6 de setembre, que internament no podem, no? És el que em referís. I després, per part de la falla Màrtirs, el que vam parlar és que si quan aneu a elegir les falleres majors vos donem el vot de confiança. En esta ocasió també pense que depenent de les necessitats i com pogueren ser les vostres gestions, hauria de ser la votació de tots. No sé si estic explicant-me. Sí, a veure, la primera pregunta és molt senzilla. Puc llegir una altra volta el que he dit abans, però per a resumir-ho, intentar resumir-ho de tal. La Federació de Falles, com a tal, no pot interferir en que una falla vulgui o no vulgui traure les seues representants antes o després, etcètera, etcètera. Vull dir, vam quedar que n'hi havia un exercici anual, bienal, i efectivament s'ha produït algun canvi de president forçat per una situació i no ha passat res. Vull dir, al final de lo que se trata això és d'anar d'una forma coordinada a tots. És a dir, a ningú se'l podrà ni sancionar, ni si ara prenem la decisió d'esperar-nos al 6 de setembre per atraure noves representants, s'entén que deu ser un compromís, un pacte entre tots per a poder anar tots en la mateixa direcció i no anar cada un pegant. Evidentment, cada falla és una associació jurídica, és una associació cultural pròpia i la federació no té ningú tipus ni d'autoritat ni pressupost. En absolut, ningú règim sancionador que li pugui obligar a ninguna falla a traure reines de la falla o reines del que siga abans o després. És a dir, n'hi ha falles que pràcticament estem en setembre i encara estan traguent falleres també en altres circumstàncies. No, eixa no és la línia, jo crec que no passa per la paraula obligar, però des de luego no són tantes falles en Gandia, són 23, com per a no poder arribar a un acord en la que caminar tots junts i anar tots en la mateixa direcció. Al final la proposta és molt senzilla i crec que com vaig apuntar jo alguna cosa, crec que en el gràfic posava l'activitat conjunta. Sí, una de les coses posa l'activitat conjunta, és a dir, que ens esperem al 6 de setembre, dic el 6 de setembre per a renovar càrrecs, falleres, reines, això no implica que la falla dins de les mesures sanitàries que estiguin establerts en cada moment, que sabem per la nota de la Generalitat que seran assumibles a l'hostaleria, puga fer la seva activitat, puga fer el que en el moment vulgui. Això és una banda. Aleshores, podem fer una cosa i després una falla fer el que vulgui. Però jo crec que això no seria correcte en tant en quant estem així per a prendre decisions conjuntes i anar tots junts. D'acord? Crec que les dues propostes són molt senzilles.
o ara naveguem juny, juliol i agost en els representants que tenim, esperem a fer la setmana de falles i a partir d'ahir arrenquem en tot, o el que es va proposar en la reunió de presidents i presidentes, començar ja a fer això, traure noves reines, demanar els de falleres majors, demanar els particulars, etc, etc, i després, com ha dit el secretari, fer un parèntesi per a, bueno, d'alguna manera. Si es penseu una altra volta, que n'hi ha una opció bona i una ruïn, esteu equivocats també, eh? És que no n'hi ha ninguna opció que siga bona en aquest sentit. L'exercici, el normal seria que durarà 12 mesos. Si ens esperem el dia 6, tindrem un exercici de 7 mesos. I per una altra banda, tenim uns representants en vigor que estan desitjant arribar a les seues falles en les majors, en les condicions més dignes possibles. Així que no penseu que no n'hi ha incògnites, perquè n'hi ha. Si arribem al dia 6 i ningú ha fallat, ha mogut fitxa, tampoc la Federació de Falles, trobarem reines, trobarem cors d'honor, trobarem falleres majors, no ho sabem. Jo no ho sé, no he fet ninguna gestió, vos ho jure, per a treure fallera major ni res. Ximo, perdona. Sí, claro. Només el dia 6, jo penso que he fet la gestió no el dia 6, és que he fet les abans. Jo la meva falla, a partir d'allà, estic ja buscant reines per l'any, per a març, que estava dient, estava pensant jo en les reines de març, que no és el mateix. Sí. Però jo no les nomenaré fins que no creme la falla. Sí, i acaben les xiquetes. Una vegada acabades les xiquetes, al dia següent, ja ho tinc tot preparat, nena bombo. Sí que és cert que, evidentment, també per tema de plaços, per tema de vestits, aquelles persones que més o menys ja s'ha fet la gestió de manera, diguem, silenciosa i mitja secreta, que mai és, ja tenen que anar averiguant-se pues, a la seva robeta i les seves coses. Però jo no veig bonic el tindre les falleres majors i nomenar d'un altre faller de majors, sinó dir els sis que es nomenen. Pues, això és el que teniu que decidir ara. Ja vos dic que segons quina lectura se faça, pues, n'hi ha dos posicionaments. Alejandro. Bona nit. Bona nit a tots. Un poc en la línia de que diu Ximo, que diu Lluís Vella, la nostra línia era, no és exactament el que està redactat al paper, sinó que de forma, diríem que arrencar l'exercici 2022 a el que suposa el calendari d'actes, reunions per a saber com podem fer les falles del 21, com podem fer actes de presentacions, programacions, etc. 2022, arrencar l'any a nivell burocràtic, per dir-ho d'alguna manera, i de forma extraoficial arrencar l'any a nivell de reines i falleres majors i nombrar-lo en el dia després de les falles. No està exactament contemplat així en el paper, no. Però crec que és una mesura però que seria, bueno, raonable. En qualsevol cas, teniu que entendre dos coses, que al final ens hem de posar valents i cada un pren una decisió i això, és a dir, si les gestions de triar a la fallera major se poden portar de la forma més, diguem, més secreta, però si ara vos posarà que fer un paperet qui serà la fallera major de l'any que ve, segurament m'acertaríeu vosaltres antes que jo qui és. Si en aquell secretisme difícilment se pot aguantar 15 dies, no anem a aguantar-lo 3 mesos encara que fem la gestió. No va per ahí, no va sols per ahí el tema. El tema és començar, no sols és la demanda de la fallera major, suposo que vosaltres fareu demanades de les reines també. Tindreu demanades de les reines, tindreu alguna sèrie d'actes interns vostres, això és, i afecta l'acord d'honor. L'acord d'honor la podem traure la primera setmana de juny o podem esperar-nos a que acabi tot, o sigui que no se sol és l'elecció de la fallera major, que se pot fer la gestió i veure què passa després. Estem parlant de lo que estem parlant, de començar l'exercici i arrencar i després fer un parèntesi o d'esperar-nos tots a que arribi aquest moment. Jo considero que crec que hauríem, és la postura que jo pense personalment, hauríem de donar un vot de confiança i confiar en la gestió que esteu duent a terme. També en el tema de les falles majors i que ho gestionareu com considerarà l'executiva i tu concretament com a president. I cada falla que ho farà exactament igual internament, perquè en el cas particular de la meva comissió se solapen tots els anys els càrrecs i no passa res. És un exemple intern meu i jo evidentment no tinc que imposar-li a ningú com té que fer-ho.
però tampoc vull que m'ho imposin a mi. Sí, claro, per això dic que la imposició no, així és un acord conjunt a veure de quina manera el fem. Jo t'agraeixo el bo de confiança, però si el bo de confiança significa que este president tinga que dir si l'exercici comença el 6 de setembre o el 1 de juny, ja vos dic que naranja té la Xina, perquè ho tingueu clar. Perquè és molt fàcil, perquè si anem a, si és una decisió que la prenc jo unilateralment, primer no tindria precedent, ¿vale? Primer no tindria precedent, que bueno, sí, que el marrón me'l menjarà jo sí que tindria precedent, però que lleveu el cotxe i seré ahí. Però, des de luego, no tindria, no... claro, què faig jo? Si dic que anem al 6 de setembre i que ningú m'haga fitxa, pues, evidentment, n'hi haurà persones agraviades que són les que estan en exercici, i a lo millor, però també, si dic, si faig lo contrari, a lo millor ajudem a que n'hi hagi que moviment a l'hora de traure més reines i més falleres, etc. No ho sé. Entonces, en absolut, no puc assumir aquesta responsabilitat perquè ja he dit que se tracta de que anem tots en la major conjunció possible. Ara quan comenceu a fer-les, en quin estat estan, pensant sobretot en les que estan en el càrrec i també en les que puguen vindre. Aleshores, és una informació que tindràs tu i que tu i el teu equip, i per supost, crec que és una cosa que heu de valorar vosaltres, que al final sou els que esteu convivint en elles també. Sí, però mira, si parlem de plaços, que al final és un tema de plaços, si a mi me pregunteu si els plaços es poden complir a partir del 6 de setembre, jo crec que sí, són molt apretats, però crec que sí que se podrien complir. Segurament, si això se complix en el dia... Bueno, tu estàs en el sector i segurament, possiblement, a lo millor el tema de la indumentària és més difícil. Però no sé, no crec que siga impossible. Vull dir, és que les dos portes estan obertes. Segurament, però la fallera major o la reina de la falla, no focaliseu en la fallera major, són les reines. Serà més senzill buscar-se el traje i la tela en juny, trobar si té que fer algun convit o té que fer alguna festa, trobar algun local, tot això segurament serà més senzill i més possible si se fa en mesos d'antelació, en 3 mesos d'antelació, que si se té que comprimir en setmanes, que a lo millor, com bé tu dius, no se pot... Sí, sí. Deixa-li el telèfon a Juan, per favor. Pel que fa respecte a l'elaboració del vestit de les falleres majors. El procés habitual de fer aquest tratge són alrededor de 3 mesos. Està clar que apretant podríem quedar-nos en 2 mesos i una setmana. Apretant-nos molt i tenint en compte la disponibilitat de les fàbriques, que seria posar-les en preavís. Val? Perquè el tema no és arribar i triar un color i que te'l facin, és que tenen que fer-te la tinta, un procés, val? Que va durar aquests temps. Aleshores, si fins al 6 de setembre no podem deixar fitxa, igual hem de valorar canviar de data la presentació, si volem que puguen triar-se conforme la roba com vulguin, o a una mala tindran que anar a morir a lo que n'hi hagi d'estocatge, que és limitar-los el ventall. És simplement ho dic per informació, no per res més. Sí, ja vos dic jo que no és fàcil, la torreixar en això no és fàcil perquè damunt juguem no sols en un tema de calendari, juguem en sentiments de persones, ¿vale? I això és un factor que se té que posar en damunt de la taula. Vull dir, jo tinc clar que a les falleres majors actuals no és una... No, i ho dic perquè m'ho han dit elles, pues no seria l'opció preferida per elles. Però, clar, jo puc entendre que no siga l'opció preferida, però també podria entendre que les que vingueren després vulgueren començar antes. ¿Vale? Aixina, per això vos dic que no és una cosa fàcil. Maria José de l'Olmo volia intervindre. No, estaba María José primero, perdona, Javi. Jo només vull dir una cosa, un incís molt xicotet, i és que tinguem en compte que tot això estem en una excepcionalitat, i el 22 serà una excepcionalitat, perquè el 22 no seran com les falles del 19, per tant, si n'hi ha que canviar coses, no tinc por a canviar coses. I jo crec que si fem fem les talles en setembre, tenim unes representants que han passat molt de temps, ho han passat mal,
i focalitzem, per favor, les falles de setembre en les representants que tenim, no les que tindrem. Sols és el meu punt de vista, però bueno, és un detall. El foco tenen que ser elles perquè han passat pues, moments durs, igual, inclús en algun moment s'ha plantejat no durava abans l'exercici. Claro. O sigui que focalitzem en elles que són les protagonistes. Molt bé. Joavi, volia intervenir? Bona nit a tots. Jo crec que si les falles es fan en setembre, la nova representació es fa en setembre, és millor, perquè en juny, si ni siquiera sabem si podem obrir els casals o és quasi impossible buscar reines o buscar presidents, és el meu punt de vista. Bueno, gràcies. Com se pot encarmellar-ho i al final hem arribat al mateix puesto, mireu, l'única història és que segons les vostres executives, les vostres assemblees, voteu ara. Mireu, no sé si la solució fàcil en aquest tema és abstindre's. És a dir, jo vaig abstindre'm i que salga el sol per on sea. Jo crec que és una situació, l'abstenció és comprensible perquè jo puc entendre les dues postures, puc assimilar idees de les dues postures, arguments n'hi ha per a les dues coses, però l'abstenció en aquest cas, encara que és potser pot legal i que a ningú li demanem ni direm per què que vota, ni per què vota, ni quan vota, però al final, si ens abstenim en aquestes coses, i com el que ve ara després, el que provocarem és que se prenguin decisions, a lo millor sense una majoria qualificada, no com abans, que hem tingut una majoria molt qualificada que refrenda les falles en setembre. Així que està tot parlat, passem a la votació, per favor, i ja està. Molt bé, pues anem a seguir el mateix procediment i passaré per cada falla i diguem juny, si volem que comence ja tot el procés d'elecció de falles majors, cost d'honor i demés. Setembre, si ens esperem a després de la celebració de les falles en setembre, o abstenció, d'acord? Sí. Torna a reiterar la pregunta. No sé si m'ha respost o no, però el fet de que elegim setembre o ja implicaria que fins setembre no començaríem a treballar el tema calendari, etcètera, etcètera, de l'any 22? No, a veure, un tema és... O és únicament a efectes de nomenament de càrrecs oficials? Anem a veure, una cosa és la funció orgànica i diguem, burocràtica de la Junta. Nosaltres ara, i com després vos comentaré, començarem a treballar en les falles de setembre i això no lleva que nosaltres puguem posar el dia tal, el dia tal, el dia tal. Però això és un tema, diguem, de treball, de despatx, de sentar-nos i de xerrar, que se poden començar-lo el dia ja, vull dir, el dia 1 de juny, per a programar què ocorreix. Però tot va condicionat. Juan ha donat ara, Joan ha donat una tal. Si realment anem a partir del setembre a fer demanades de les falleres majors, etc., possiblement tinguem que retrasar un poc la presentació de la fallera major i si volem acabar les presentacions abans de això, ja ho hem parlat l'altre dia, i volem acabar les presentacions abans de Nadal, per exemple, pues alguna presentació tindrà que anar en divendres, o sigui, tindrem que reestructurar el calendari de presentacions, que em pareix certament un mal menor donada la que tenim damunt. Vull dir, retrasar la presentació una setmana i retrasar les presentacions és un mal menor. Això no obliga que no es comencem a treballar en la projecció del 21 i del 22 simultàniament. Però no va per ahir la pregunta. La pregunta és què fem entre els representants que tenim a dia d'avui a Gandia si comencem el procés de renovació. Òscar, el secretari, ha dit també l'acord d'honor és important o les reines de la falla, etcètera, etcètera, o ens esperem per a tot això, encara que jo, com a president, si em doneu el bo de confiança, vaig a fer les gestions que puga en les famílies, això ho retrasem fins a setembre. Val? Molt bé, si no hi ha cap més consulta, comencem. Recordeu, juny, setembre o abstenció. Plaça Prado. Sardinet. Benipescar. Corea, Serpis,
Màrtirs. Passeig Lluís Vella. Esta volta sí, eh? Mosquit. Carrer Major. Marquès de Campo. Mercat. Benirredrà. Vilanova. Escola Pia. Raval. República Argentina. Beniapa. Alqueria Nova. Grau. Cris Rey. Roís de Corella. Plaça Elíptica. Alquerieta Museu. Doncs hi ha 15 vots a favor d'esperar a setembre per a obrir el nou exercici i 8 vots a favor de començar-lo ja, per la qual cosa esperarem el 6 de setembre en aquest cas per a començar el procediment d'elecció de falleres majors, cos d'honor i càrrecs en les falles. Val? Molt bé. I la tercera i última decisió que hauríem de prendre avui és, arribat aquest mes de setembre en què hem decidit celebrar les falles, si les autoritats sanitàries no autoritzaren perquè hi ha un rebrot, perquè la situació de la Covid-19 torna, ojalà no, a posar-se complicada, i no autoritzaren la celebració de les falles, què faríem? En un cas seria una decisió finalitzar l'exercici actual bienal d'Àneu 21, tant si ha començat el nou exercici, en aquest cas no hauria començat com si no, o si buscarem una nova data, quan serà possible, per a celebrar i cremar les falles d'Àneu 21 convivint amb aquest exercici 22 que començaria el dia 6. D'acord? No sé si hi ha alguna consulta a aquest respecte per a aquesta votació. Aquesta votació és clara. Arriba setembre, hem decidit celebrar les falles sense fer el nou exercici. La situació se complica. No podem celebrar les falles perquè les autoritats sanitàries no ens ho permeten. Tanquem l'exercici i anem a acabar. Este ha sigut el resum que els hem oferit en directe ara mateix des d'aquest saló d'actes de la Casa de la Marquesa Marquès González de Quirós. Les 23 comissions s'han estat presents en la votació i al final s'ha decidit que Gandia tindrà falles el proper mes de setembre. En concret, des de l'1 al 5 de setembre, i a partir del 6 de setembre també s'ha votat que és quan començarà aquest nou exercici de l'any 2022. Són per fi se celebraran, si la situació sanitària ho permet, les falles de març de 2022. Aleshores, en directe, quan són les 9:30, hem fet un resum del que ha passat aquí aquesta vesprada en la Casa de la Cultura de Gandia, al centre de la ciutat, el que ha ocorregut, i és que Gandia tindrà falles en 2021, concretament de l'1 al 5 de setembre de 2021. Ho deixem així, amb aquestes imatges en directe des d'aquesta Casa de la Cultura de Gandia, convidant-los a que gaudeixin de les falles d'este mes de setembre que estan a punt d'aplegar i que a partir del 6 de setembre començaran ja el nou exercici de les falles de 2022. Moltes gràcies i molt bona nit.